sabor, papi! Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do! Especial vermut! Primavera! Ha arribat la primavera, la sang altera! Ja te digo, al·lèrgies múltiples! Ei, què tal, Pep? Com estem? Bon dia, bona tarda, bona nit. Bon algo, bon tot, bon... què? Bueno, estem... Ja és maig. Ja és maig. Ja és maig. Al maig, cada dia... Un raig. Pumpauet Fabra per mi, sisplau. Yeah, has guanyat un pumpauet. Dale! Un pantanito per a dir. Ai, no, un pantanito No, menos. pantanito no, pantanito no, un pumpauet has guanyat. Sí. Què tal? Bueno, em trauré primer de tot el barret. No és una casa de barrets, això, senyors. No és una casa de barrets, és un barret només. Doncs aquí estan, tio, gaudint d'un vermutillo on no hi poden faltar unes fantàstiques olives de Casa Ramona. No. Aquestes olives, no t'està passant res estrany al cos? Són pantanitos. No, són... La Espanyola! Ole! Què notes quan menges una oliva d'aquestes? A veure? Pues és una sensació proustiana, perquè són les olives que es compraven a casa meva quan era petit, perquè... ¿Está usted hablando en una lengua muerta? ¡La Sí! Espanyola! Mare de Déu, senyor. Comencem forts. Va, comencem forts. Què fem avui? De què? Bueno. De què parlem? A veure, avui hem preparat aquí un especial vermut perquè aquest senyor, l'Anna i un servidor ens estem tornant molt famosos per les xarxes. Ui! Ay, no volveremos muy famosos. Bueno, ara fora conyes, em paren pel carrer i tot. Sí? Sí. No, em va parar la veïna i em va dir: ai, nano, molt bé aquest podcast que fas, És que les senyores grans, les veïnes grans, també miren internet i això a vegades ens oblidem. Exacte, i ja tenim el club de fans d'en Miquel. Exacte. Sí. Tots allà al geriàtric, Estan allà. Fan cua per l'únic televisor que hi ha. Diuen que hi ha una aposta per a veure fins a quin episodi arriba l'avi Miquel. Hi ha gent que aposta per l'episodi 10, per l'episodi 12... Hem de veure fins on arriba. Bueno, això la seva salut dirà. Senyor Miquel, avi Miquel. Bon dia. Que vostè... Que frescos que esteu, Aquí amb el vermut. Molt bé, A vostè no fa res a la vida perquè li agrada sortir a cada programa, oi? Home, jo estic jubilat. Estàs jubilat? Clar, jo l'únic que tinc és, surto al matí, comprovo les obres de la cantonada si van bé, li dic al capatàs, doncs mira, noi, els moros aquells no t'estan treballant, Ostres, però Miquel, no pot dir-li moros. Vostè sap que els moros són de Mauritània? Sí? Ha de vigilar aquest, a veure si és perquè menja molta espanyola, vostè, molta oliva espanyola. No, bé, és que l'espanyola no hi ha ninguna. Saps què rima amb espanyola? L'ha dit el... Exacte, següent. Ostres. Doncs jo avui porto tema, tio. Portes tema? Porto tema. Molt bé. I què portes? Perquè jo... Que així amb aquestes ulleres sembla que sigui un traficant de tema, però no és aquest tema el que porto. O també semblem dos individus trets del tren de la bruixa. Ens falta les com es diuen? Les escobilles. Les escobilles. Les escobilles. I pagar nens. Les escombrilles. Escombretes. Doncs sí. Escombretes. Escombretes. Escombreta acaba amb... Rima amb teta. Sí, exacte. Següent. Aviam, sí. Avui porto temes. Quins temes portes? Porto temes que bàsicament són coses que durant la setmana, les 2 setmanes que hi ha entre programa i programa, vaig llegint. Se m'han fet molt curtes aquestes 2 setmanes. Certament, a mi també. No? Sembla que ens hagin vist fa una estona. Exacte. Oi que sí? Oi. Com si fos abril. Aleshores, jo el primer tema del qual volia parlar-vos, torno a tenir problemes de vocalitzar. Ostres. Hòstia.
El primer tema del qual volia parlar-vos era de la versió original de La Caputxeta Vermella. La Caputxeta Vermella. La Caputxeta Vermella, aquest conte infantil que tots coneixem. Pel llop. Pel llop. El senyor llop. Per la iaia. Pel caçador. Ostres. Doncs... Jo no me'n... O sigui, fa molt temps que no escolto aquest conte. I vols que te l'expliqui? No, bueno... Bueno, però saps el... Sé com acabes. Sí, la primera temporada la sabem, que és nena, que la iaia està malalta, que cal portar-li marmelada, galetes i una miqueta de menjar. Ella que se'n va sola, es troba el llop pel camí, el llop li diu, on vas, Caputxeta? No, porta-li això a la iaia, que t'axunga. Aleshores el llop corre més, es jala la iaia, es fa passar per ella, arriba la Caputxeta, se la menja, per un caçador, patapam, i les pedres al riu. I la salva. Doncs tot això és mentida. És a dir, el conte és molt més creepy, tio. Ens han estat enganyant. Ens han estat enganyant. El conte és creepy. La cosa és que el llop no és que es mengi la iaia allà sencera. No. La mata i la cuina. Però a foc lent... Com... Sí. No, fa fregit o no? Perquè l'oli no és molt bo. Fa fricandó. Fricandó de iaia. Ostres. Fricanyaia. I quan arriba la Caputxeta Vermella, diguem-ne que l'ambient de la casa és obscur. És rotllo Tim Burton. I què fa? Clar, la Caputxeta no se n'adona que no és la seva àvia, però no se n'adona perquè, joder, no hi ha llum, saps? És a dir, no perquè sigui gilipolles, és perquè no hi ha llum. I què fa el llop? Li dona de menjar. Oh, això és com un episodi de Plats Bruts que surt al Sevilla, el dels mojinos escocios, que el tipus Hansel i Gretel, que li fan menjar molt, li van tocant el dit i un dia apareixen moltes croquetes i és al Sevilla i se'l mengen. O sigui, la Caputxeta es menja a la seva àvia. Correcte. Canibalisme i ayuno. I diu, esta carne está pasada? No, perquè és fricandó, està tendre. Està tendre, uf. I aleshores, quan estan al llit amb el llop, és ella que diu, saps què? A mi esto me da mala espina. I li diu, crec que no m'ha sentat bé el fricandó. Me'n vaig a cagar. I els excusats abans estaven fora de les cases i és on ella aprofita per marxar per potes. No hi ha caçador. Ostres. És ella sola que marxa, després d'haver-se menjat la iaia. I fins aquí la història creepy de la Caputxeta Vermella. Bueno, a veure, tampoc és tan dolenta, no? Arribes, menges i te'n vas. A molta gent li agradaria... A tothom li agrada la cuina de la iaia. Exacte, sí. Molt bé. Déu-n'hi-do, quina història. Sí. Jo no sé si us heu assabentat, els estimats visualitzadors o oients, si esteu pels que no esteu mirant aquest videopodcast, avui hem portat a la tauleta uns temtempiés. Sí, que bàsicament consistirien en uns cacauets sassonats. Exacte. El Kiko XXL m'agrada molt a mi. Kiko XXL. Després tenim unes olives, perquè el Pep en el segon episodi va dir que va aprendre a vocalitzar amb olives. Correcte. I unes batates. Batates ondulades. I estem acompanyats també d'una beguda d'aquí del nostre poble. Correcte, el nostre poble. Vilassar de Mar. Som maresmencs. Exacte. Qui no coneix el vermut espinaler, El vermut i la salsa espinaler, de tota la vida, els productes de la nostra contrada. Quines 3 coses diries que són el top 3 de Vilassar? Bueno, diré les més conegudes, que són el no sé quantos i conserves Dani. Ostres! Que el Dani és d'aquí, de Vilassar. Sí? Sí. Dani és de Vilassar, li diuen. Dani és de Vilassar. Dani és de Vilassar. També sabies que en Jordi Pujol crec que tenia casa aquí? I si no, l'Artur Mas. Els pares del Artur. Artur. Sir Artur Mas. Sir Artur. Aquí venia en bicicleta. King Artur.
Artur Mas, val? O sigui, és top 3, l'Artur No, Mas. això són coses conegudes. No. Pantanito. És a dir, per aquells que no sou del poble i veniu aquí per primera vegada, us recomanarem cerveseria Globs. Globs. Al centre. Globs. 21 tiradors de cerveses d'importació, bones, belgues, de no belgues, d'aquí, d'allà, marrons, De tot arreu. rosses, les tenen de tota mena. I si no tens ni puta idea de cervesa, pregunta-li al Pep, que en sap molt. I si vens amb gana, la Judit et farà un entrepà de puta mare. Sí, i després també està en Marc i en Musa per allà. També estan en Marc i en Musa. Marmusa. Sí, Marmusa. Són dues persones. Hem de dir una cosa del Globs. Quina cosa? Porto intentant 2 setmanes parlar amb el Pep a veure si algun dia, per aquelles casualitats de la vida, ens deixa gravar un programa. Així que, Pep, sisplau... Conyo, jo havia fet la promo perquè em pensava que ja havíem quedat que si li fèiem promo ens deixava fer-ho. No, però ara tenim notícies, no? Tenim una eina més per dir-li Josep Molist, molt listo eres si no s'invites. Hòstia, saps què vaig veure? Ara que parlem del poble. Vaig veure, l'altre dia em va entrar un tuit de Et felicito fill, des d'aquí una salutació als amics de Et felicito fill, perquè m'encanten. Notícia, la policia local de Vilassar es fa una foto amb el gos, el Julius Canou, el gos de la policia, perquè han amb una macrooperació de drogues i tenen la taula amb tot el que van incautar, i el que van incautar és el que vas a buscar tu a l'associació, saps? És a dir, una gosseta, quatre arbetes i una pedreta de xocolata. Molt bé per la policia local de Vilassar, des d'aquí els enviem també una salutació, ens calleu molt bé. No, i ho he de dir molt en sèrio, no, bravo per la policia local de Vilassar de Mar, perquè a part de les macrooperacions contra la droga... Macrooperacions locals. Macrooperacions locals contra la droga, he de dir que van tenir un temps de resposta davant d'una trucada meva que robaven a la veïna del costat, van intentar entrar a robar a casa seva, vaig trucar a la policia i en qüestió de 5 minuts em tornen a trucar i em diuen que tenen enganxat l'individu a l'estació de Cabrera. Això és com el capítol 1728 de Crims Locals. Crims locals. Espectacular. Què et va passar, a part? Perquè em sembla que et van intentar fer-lo identificar, no? No, sí, em van dir si podia acostar-me a l'estació de Cabrera i de lluny, sense exposar-me per no hi córrer en perills innecessaris, si podia identificar-lo. La qüestió és que el tio portava una caputxa fúcsia i era difícil. Fúcsia! Clar, jo de lluny dic, aviam, sembla ell, porta una caputxa fúcsia? I em diuen, sí. I dic, pues aviam, pues si és blanco i en botella, seguro que en vermú. Era del tònic i no estic parlant del raper. Quin, el tònic? El baltònic, no era el policia. Es diu Josep. Josep, sí. És maco, És el gendre que totes voldríem. Sí. El que et anava a dir de... Tot el tema aquest de Vilassar, estem a 5 de maig, d'aquí poc són les eleccions. Al Parlament de Catalunya. Vostè sap, si senyor Pep... encara no ha sol·licitat el vot per correspondència, encara hi ets a temps. Exacte. I vostè... No sé si sap vostè, Pep, que a mi em va tocar les últimes eleccions locals. És que em va molt bé que treguis aquest tema. Per què et va tocar? Em va tocar ser president de la mesa. Senyor president? Sí. Sí. Presidente! Va ser el president. Presidente! President i va haver un matí mogut perquè no es va presentar la secretària, que li va tocar una noia, no es va presentar la secretària i va haver una disputa a la qual vaig haver d'intervenir. La segona suplent es va enfadar, va passar tot això, però va venir a les 7 del matí, 7 i mitja del matí, la que encara no era... 7:45. 7:45. La que encara no era... Ja sé, un punt pauet menys, no? No. Mig. Llei de l'avantatge. Vale. Va arribar la que encara no era l'alcaldessa de Vilassar. La Laura. Va arribar a les 7, a 7:45. Carai, a votar? Amb una Coca-Cola. A 7:45. Con cafeïna i con mucha energia. Va arribar a donar hola, tal, no sé què, I què passa? Que realment va sortir ella escollida i, hosti, s'ha de dir que l'Instagram de Vilassar de Mar és una bogeria des de que estan governant aquí. No, però mira,
t'he de dir una cosa, que el poble ha rebut una distinció, que no en tinc ni punyetera idea de com es diu, de transparència comunicativa amb els veïns a través de les seves xarxes socials. I he de dir que jo, que estic abonat al canal de Telegram de l'Ajuntament, estic al tanto de tot el que passa al poble. Per cert, més recomanacions del poble. Sí, a veure, havíem dit, en Dani, que viuen a l'Artur Mas. Això... El Globs. El Globs. Ara parlem del Navas. El Navas. El Navas. Catxobocates que et fan al Navas. Amb una atenció personalitzada d'en Toni, que és a qui li has de demanar el bocata, i d'en Marc, a qui li demanes la beguda. És una barreja que és... Però que et foten uns entrepans, no sé, va, et vaig a dir així. Cabeza de lomo con pimiento verde, queso i un especial allioli de almendras. Està molt bo, està molt bo. M'estan trencant, Ja. I això que tenim el vermut aquí. Després també tenim l'enxaneta, que és el litoral... Sí, però... Però especial menció tops. aquell. Sí. Aquests serien els tops. Jo si hagués d'escollir una de les coses top 3 de Vilassar, seria la platja. La que no hi ha. La difunta platja. La difunta platja. La terra s'ho passa tot, deien. I quasi se'n passen a l'antic restaurant ja tancat. Palomares. Exacte. Bueno, momentos musicales, tu. Sí. Després també havia pensat, per tota la gent que està escoltant el podcast des de Spotify, volia fer un concurs de els 4 elements que tenim aquí a la taula, que ha esmentat abans en Pep, veure quins decibels de cruixent es diu? Cruixentó? Podem trucar... Tu pots trucar... Podem trucar. A l'especialista? Perquè... És que no cruixir? Cruixir està ben dit? És cruixent. Això és cruixent. Fer crec. Fer crec. Fer crec. Perquè... A veure... Una de les nostres proves... Anem a fer la prova. No en tenia punyetera idea que el anem a trucar. Jo mentre vas trucant vaig a fer l'efecte sonor del crec. Hola, guapo, què tal? Escolta'm una cosa, mira, que estem aquí amb en Pere i l'Anna i tenim un dubte. Yes. Tu ens podries dir quin és el present indicatiu del verb cruixir? Has tornudat? Cruixeixos? Cruixeixo? Cruixeixo? Jo cruixeixo. O jo cruixo? No ho sé. Ho hauria de comprovar. Ostres. Però el comodín de la llamada no ens ha sortit bé. No ens està sortint bé el comodín de la llamada. No està sortint bé, és que el filòleg ets tu. Aquí es destapen les cartes. Hòstia, és veritat, que sóc filòleg, se suposa. Tinc el títol. Bueno, amb aquestes pintes que portes avui... Però tu saps que vaig comprar el títol a un zoco de Marrakeix? Bueno, és que avui en dia què és ser filòleg? En absolut. Què és ser filòleg avui en dia? Si tothom té títols, no? Els de la, com es diu, la Complutense de Madrid, no? Tots aquests tenen tots els títols. Sí, perquè allà els regalen. És llibertat. Llibertat. Bueno, guapo. No ens has resolt el dubte. Espera un segon, que tinc un ajudant aquí que em diu que és cruixo. Cruixo. Perfecte. Doncs això és el que... Jo cruixo, tu cruixes. Ella cruix. Molt bé, doncs... Moltes gràcies, Moltes gràcies. El servei costa 15 euros. Passo factura després. Com es nota que és autònom. Aquests autònoms, tio, és que... Clar, a mi em fa molta gràcia perquè el nostre especialista, com és autònom, jo sempre, quan quedo amb ell, li dic que avui puc quedar pel matí perquè avui és festiu. 15 euros, tio. 15 euros. Mare meva. Amb IVA o sense IVA? Bueno, amb retenció i IVA i tot. És a dir, que al final et surt per un 16. Ostres. Hem de canviar d'especialista perquè, a part, el cabró, direm així, el cabró no ens ha respost a la primera. És a dir, està cobrant com un tercer. Ha subcontractat. Exacte. Clar. Bueno, com funciona el sector terciari, que se li diu? Pues així anem. Tinc més coses curioses. Sí? Digues. Va, ara us explicaré una d'aquelles coses que m'agraden a mi. I és una feina que existia a l'antic Egipte,
que era el tallador. I en què consistia ser el tallador? En quin àmbit? T'ho explico. Vale. Quan moria una persona i el volien embalsamar per momificar-lo, el tallador era a qui cridaven. Ell venia, tallava el cos per poder-lo obrir, però tan bon punt el tallava, sortia per potes perquè tothom la pedregava perquè acabava de profanar el cos d'un mort. I en això consistia la feina. Vinc, tallo i corro. Cambio i corto i corro. D'allà va sortir l'expressió pels que no la sapigueu. Vaja. Sí. No, ho he llegit i m'he quedat una miqueta... És a dir, tu imagina't que treballes de tallador, saps? I et trobes amb un company de feina, saps? Que tot ple del blaus. I dius, què? Molta feina, eh? I diu, ja, em vaig entrebancar, me cago en Déu, em van enganxar, em van lapidar. Hòstia, i aquesta nit... Bueno, ojo, si lapiden és accidente in itinere. Home, clar, estic de baixa i cobrarà el 100%. Clar. El lapiden allà, mare de Déu. Sí, tu. Molt bé. Arriba l'estiu. Sempre que sento aquestes flautes m'imagino que bufen pel nas. Hòstia, què farem aquest estiu? Ui, aquest estiu... Mira, l'Anna, l'especialista lingüista, i jo anem a França al Hellfest. No és un festival de dutxes que posen gel i xampú... El Hellfest. El Hellfest, no. És el festival de l'infern. I realment és el festival de l'infern perquè toca un dels grups que més detesto d'aquest món, que és Metallica, tio. És a dir, et gastes 300 euros amb l'entrada perquè l'has de comprar abans de que surtin els caps de cartell. I clar, a mi, per exemple, no sé qui venia, Foo Fighters, Metallica... Però, ostres, cap d'aquests grups m'entusiasma. No és un cartelón. No, aleshores estic fent un Excel. A mi m'agrada molt fer Excels i... dia i poso, diguéssim, una frase del que em representa. Del plan Bring Me The Horizon, que tampoc m'agrada, doncs hi ha, ara que tots els grups aquests, el metalcore aquest raro, és el reggaeton de... T'he de dir que a mi Bring Me The Horizon no m'agrada, però el directe que vaig veure seu era molt respectable. Segur, és un xou. Amb un festivalet també, el Resurrection Fest. Ostres, el Resu. El Resu està molt bé. Però bueno, a l'estiu bàsicament faré això. A veure, el que realment m'entusiasma és el viatge cap a França perquè intentarem fer un viatge fotogràfic analògic. Analògic. Sempre que sento analògic em penso en això. Sí. Doncs bàsicament faré això. Tampoc hi ha gaires pretensions aquest estiu. Que per cert... Passar calor, segur. Recomanació mèdica. Si pateixes d'arrítmies, fota't el dit pel cul. Sí? Sí. Això fa Li diré al meu germà. Sí, ho sé. Bueno, de fet ja li vaig comentar. És a dir, se suposa, o això vaig llegir però no he contrastat, que si et fots el dit pel cul, actives el teu sistema parasimpàtic fent que el teu cor... I és més simpàtic. Encara més simpàtic. I fent que el teu cor s'estabilitzi, és a dir, que baixis les pulsacions i s'estabilitzi. Home, jo, per exemple, quan surto a córrer, que m'agrada molt anar per la muntanya, jo no em mesuro les pulsacions així. Jo em poso el dit al cul, que així també me les... De fet, el Miguelín Durain... El Miguelín? El Miguelín. Miguelín Durain o Miguel Indurain? Indurain. Miguelín? Underdurain. Vale, ostres. Sí, el Miguelín de bajo la mesa és Underdurain. Bueno, el Miguel Indurain era conegut per tenir unes pulsacions molt baixes i jo crec que és perquè corria sense sillín. I per la farlopa. Saps? És a dir, la sella de la bici... Home, això és bici, eh? Mai més ben dit. Quin bici? Això és vicio. Doncs ja ho sabeu. El ciclisme, curiós esport. És el I+D de la droga. Ara saltem al ciclisme. Sí. El consell és, si fibriles, dit pel cul. Vale, el ciclisme. No, és un... Com podeu veure, avui estem de vermut, avui és freestyle,
Sí. És tranquil·litat. No hi ha tema. No hi ha temes. Bueno, bàsicament el que a mi el ciclisme sempre em fa pensar que és diguéssim, l'I+D de la droga. És a dir, els experts en tràfic de droga i estan allà perquè són els que miren. És com la Fórmula 1 de l'aerodinàmica, doncs ells són els de la droga. Perquè intenten posar substàncies sense que el cos amb una anàlisi no les pugui detectar, i després passen 20 anys i han detectat què tal. És un tema per reflexionar. Hi havia el tio aquell que es drogava. Quin? Aquell. Quin de tots? Armstrong. I també, m'imagina't, va anar a la lluna també, Lance Armstrong, no? Es deia? Lance? Sí. Sí. El ciclisme a mi em porta a la migdiada. Sí. És a dir, aquelles tardes d'estiu en els teus pares posaven el ciclisme a l'única televisió que hi havia a casa i tu et quedaves dormit amb la babeta que et queia. És com l'anti-zapping, no? És a dir, Espanya és el zapping. És que només es pot pronunciar així. Sí. Espanya! Ostres. El zapping és l'esport, diguéssim que un altre cop aquí, ja ha sortit abans vostè. Vagi cap a casa, senyor. Heu dit Espanya, ciclisme, i bueno... Però vostè és republicà, no? Sí, clar, va, depèn. Le Pen. Le Pen, si guanyen els altres, són els altres. Val. Le Pen. Depèn de qui guanyi. Val. No, jo el que volia dir-li... Un xaquetero. El que volia dir-li a vostè, segur que té l'edat de mirar el ciclisme, és que a Espanya l'esport nacional espanyol sempre s'ha dit que és el zapping. I llavors jo el que comento és que el ciclisme és la kriptonita, perquè normalment la gent quan posa el ciclisme deixa de fer zapping. A la meva època això del zapping no es feia. No? No, jo li fotia una cleca al Miquelet, que era el meu nen, i deia, nen, vés a la tele i canvia el canal. I res, i la 1 i la 2. La 1 i la 2 i el A2 de limón y de naranja. La 2 de limón i de naranja, sí. Mira, els polos. I els polos. Els Popeye. El Popeye, tio, que eren de la Frigo, crec. Sembla mentida. Cami i Frigo eren les dues grans marques de l'època. Després va entrar Mico, la menorquina... Jo soc el jove dels dos. És a dir, jo quan vaig néixer... Mira, fun fact, ara que has dit gelats. Als russos hi ha una creença popular que és que... Russos s'han anat al Carib. No, que quan fa molt de fred, si et fots un gelat, t'escalfes. Val. I ja està. Pensava... Però ells no prenien vodka o algun tipus d'alcohol per escalfar-se? Sí, gelat de vodka. Hosti. Ara que dius això... Un vodkata. Ara que dius això, no sé si ho has fet tu algun cop, però... A què? Quan hi havia una festa així de la xavalada, això no estem dient que ho hagueu de fer. No és bo beure alcohol, val? No és bo beure alcohol. En Pere aparta l'ampolla d'espinaler vermell i l'amaga perquè no s'enterin. A veure, no... el tema dels gominoles. És un programa, és a dir, tothom sap que aquesta ampolla l'hem buidat i l'hem reemplenat amb Coca-Cola esbravada. Exacte. Ja està. Sí, perquè és més sa. Doncs això, que a les festes aquestes que es fan en cases rurals i tot això, que es posen gominoles, tiren vodka, la gominola, ho has vist això algun cop o no? La gominola es deu posar... La gominola es posa... És com el Hulk. Es posa gorda. I bueno, i a Madrid, perquè això va sortir a Madrid, s'introduïen gominoles pel Hàtar. Hòstia. Perquè deien que per allà pujava més ràpid, no? Pujava més ràpid. A la meva època el que feia la gent era fer-se un tall i posar el tripi sobre el tall. Què dius? Sí. Amb aquesta vestimenta. Y cuando acabe el programa, por favor, quedamos aquí en la calle tal cual, que si quieren suministros, suministramos. És pluriempleo, tio. Sí. Sí, s'ha de fer de tot. Va, vols més fanfacts? Vinga, vols fer un ratet de fanfacts i... Vinga, va. I vinga, en diu un altre.
Tu saps que el creador d'aquella pàgina web que es deia Match.com, saps quina? No sé quina és. Era una de les primeres webs de cites. Era el Tinder d'ordinador. Ostres, el Tinder aleshores ha agafat la idea del match? Home, sí, era una pàgina web on tu trobaves un catàleg del que estaves buscant, t'hi poses en contacte i aquestes coses. Doncs tu saps que el seu creador... Matchinger. El Matchinger Chedda, el va deixar la seva dona perquè va conèixer un tio a través d'aquesta web. Això és del loser. Pobre senyor. Sí. Ei, sí. Ei, Matchinger. És el guillotino, el guinyot aquest del segle XXII, no? Sí, el guillot que també que el van matar, no? Que estava fent un beta tester del... Sí. Anem a veure si talla bé això. A veure? Zasca. Déu-n'hi-do, doncs aquest, mira, primer fun fact. Vols un altre? Sí. Dispara. Jo estic en el vermut. Només vull fer una recomanació. Vermut, jo soc molt de patata, oliva i patata. Això d'aquí és màgic. És un bocata de patata, bocata d'oliva, pataca d'oliva. Aviam com sona això. Anem a sonoritzar-ho. En directe. Espaterrant. Espataterrant. Escolta'm, vinga, us vaig a fer una pregunta, aviam si l'encerteu. És a dir, vosaltres em sabríeu dir quin era el lema d'Àustria i Hongria abans que se separessin? No, cap ni un. No? El seu lema era indivisible i inseparable. Molt bé, els hi va funcionar. Sí. Però... Clar. Els hi va funcionar bé. Els hi va funcionar molt bé. Però mira, Àustria va néixer un gran líder. L'Adolfito. Sempre surt en el nostre programa aquest senyor. El Gila. El Gila de Àustria. Hola, tal enemigo. El Gila, tio. Fa poc sortia com que feia l'aniversari de la seva mort o alguna així. Bueno, cada any és l'aniversari de la seva mort, així que ho puc dir en el moment que surti, que no hi ha cap problema. Bueno, fem un acomiadament vermutero. O tens algun tema més que... Una altra cosa que volia comentar era que durant la Segona Guerra Mundial a les Filipines tenien mancança de tomàquets i es van inventar el ketchup de plàtan. Ostres. Ketchup de plàtan, tio. Però la recepta del ketchup canvies el tomàquet per plàtan. Però això em porta que tu en un episodi vas dir que si menjaves 143 plàtans... No, 375 plàtans. Sí. Sí, t'explicaré per què. Sí, perquè jo clar... Clar, això portava confusió perquè podia semblar que, clar, t'ofegaves amb els plàtans. Clar, que et posaves 273 plàtans i t'ofegues. No, és a causa del clorur de potassi. És a dir, la cosa és que la dosi mortal de clorur de potassi la pots aconseguir amb el potassi que porta cada plàtan, però per aconseguir-la n'hauries de menjar 375 en 30 segons si pesessis 60 quilos. Dada important. Sí, clar, perquè si peses menys, són menys plàtans. Al final és un tema de quantitat de verí per quilo, de massa corporal. En Galindo, amb un plàtan ja no cau. No, el té prohibit. El té prohibit. Sí. Com era, la tele d'abans? Ja no es veu aquell despilfarro de recursos... De fauna. Mare de Déu. Ja, hòstia. Aquí vivia senyor Miquel, sisplau. Hola, ja van 3 cops avui. Això sembla José Mota, ja? Jo quan era més jove veia un programa que es deia Ai, que calor, que calor. Ai, que calor que tengo. Sí, i eren tot de mosses de tots els països d'Europa i es anaven traient roba així més fresques.
Allò sí que alegrava el dia. Era Telecinco que ho feien, saps? Bueno, a Telecinco hi havia un programa que per la meva educació va ser fonamental, que era el de Uno para todas y todas para uno. I sortia un tio que es deia que era culturista, perquè al final era deixar en evidència a 4 tios, perquè eren 4 classes estàndard, els posaven al costat d'un tio que era culturista i els obligaven a fer les postures. Les posturetis. Sí, i el tio només deia «Soy Héctor» i ja està. I era un programa que, si podeu recuperar els vídeos aquí al YouTube, que sé que n'hi ha uns quants, és un... Cultura televisiva. Això ha estat en directe. Això és en directe. Són les Teresines. No, mira, podem anar acabant, si et sembla. Sí, I t'explico... podem fer l'anècdota Sí, fem l'anècdota. del dia, Va, ja que ha arribat... Va. Fem l'anècdota. L'anècdota del dia. Posem serios. El peresós. El peresós. El peresós és un animal, el perezoso. Ah, val. Però pensava que era jo. El peresós caga un cop a la setmana i quan ho fa perd 1/3 del seu pes. Saps a on han d'haver molts? A Nord-Corea. A Corea del Nord. Déu-n'hi-do!